La FAC tanca els actes de commemoració del centenari del naixement de l'artista Romà Vallès amb l'edició d'un llibre i l'acondicionament d'un espai expositiu permanent al vestíbul de l'edifici de la Rambla. El qui és considerat com l'introductor de l'informalisme i l'abstracció a Catalunya va cedir 680 obres del seu arxiu personal i fons documental a la factoria. En una acurada edició, el llibre recull les obres més significatives de les 11 sèries que engloben la trajectòria de l'artista, amb fidels reproduccions acompanyades de textos d'especialistes. En l'acte de presentació aquest divendres al matí també s'ha destacat la vessant pedagògica de l'artista. Donar-li aquesta visibilitat en un espai doncs, que a partir d'ara, des del vestíbul, des d'aquest vestíbul que tenim aquests quatre frescos d'en Torres Garcia, l'accés a l'auditori, al fons Vallhonrat, que hi hagi permanentment obra de Romà Vallès en aquesta nova sala que en diem Espai Romà Vallès. Qualitativament, parlar de Romà Vallès, les obres d'aquest home són equiparables tranquil·lament a una figura de Tàpies, per excel·lència, per continuïtat, per manera de fer. I ben bé, les obres a vegades no són obres fetes i acabades, sinó que són com un seguit de peces que es van entrellaçant les unes amb les altres. Per això també és una persona molt prolífica en obra, no? En aquesta sala s'exposaran permanentment obres de Romà Vallès en un espai per on anualment hi passen més de 100.000 persones, una forma de fomentar l'exhibició de l'obra de l'artista després de la seva conservació, tal i com va ser la seva voluntat en entregar-la a la FAC.